Si el baño así no creo, No, espera que Cali quiere. Ah, Mira. Si no quiere preocuparse. ¿Queréis hacerlo? no, ya sé. Només prou acabes de dir, ja podrien suspendre tot el curs. Però que no puc posar fotos d'internet, no eren de nus. De fet, les fotos se'n tallen la pelota. Llavors així és. Així, no sé molt. Així no he estat. No. S'han acabat les piles a canviar la data i tampoc van. No van, pues No, perquè el carregador és el que no va, perquè jo el vaig enxufar. Perquè no teniu el llum obert. No, teniu molt temps. Dime, Natalia.